Els nens i nenes de la llar d'infants Patufet de Vandellòs han agafat la vareta màgica per començar les celebracions del Carnaval d'aquest 2022. Així, els més petits han pogut gaudir d'un matí molt entretingut amb un espectacle inclòs que els ha fet moure l'esquelet. Amb les seves disfresses de mags han pogut participar a l'espectacle infantil escoltant i ballant cançons ben conegudes per tots, com el Sol Solet o el Cargol treu banya. Tot i això, alguns han preferit quedar-se al terra veient l'espectacle.